nosaltres allà dalt anem a valorar si una paella està bona, perquè el tipus de cocció, els ingredients i tot això ja el fan els membres del prejurat que van ahí baix a peu de guerra. I nosaltres dalt anem a juzgar les paelles seleccionades. Són un centenar de paelles, n'hi ha 10 files, 10 per prejurat, i se seleccionen 2 paelles per fila. I aquestes 2 paelles per 10 files, 20 paelles que ens pugen dalt als membres del jurat. Com és la paella perfecta? La paella perfecta, la que està bona. La paella està feta amb carxofes i faves, que és el producte de temporada, el que tenim ara en el cap. I mireu el resultat. La paella perfecta, per a mi, el més important de la paella és el sabor i la textura que tinga l'arròs, el punt de cocció de l'arròs, i que estiga tot ben ensablat i siga un arròs sabrós.